Durant els darrers 2 anys hem dut a terme des de Mèdia un projecte a l'escola Els Pins de Barcelona. Aquest projecte, en forma d'aprenentatge-servei, va tenir un primer any que va estar centrat en els grups, on vam tractar el conflicte com una oportunitat, la mediació. Des d'ells van decidir tractar el tema de les microagressions. Les microagressions són aquests comportaments que tenim habituats o normalitzats, ja sigui de gènere, ja sigui de racial, ja sigui ambiental, i que està com amagat. Al final vam fer una recerca entre els infants i vam crear aquesta guia entre tots, no? Aquesta guia com a servei per la resta d'escoles, per tractar el tema des de l'aula, no? En forma de cercle i amb moltes dinàmiques. El conflicte és una part de la vida, no? Sí. On tens moltes relacions amb la família, amb els amics, a classe, hi ha conflictes. El tema és com fer-lo sense violència, no? Com fer-ho d'una manera diferent. No crec que vam fer a l'última sessió, algú es recorda? Aixequem la mà, digue. Quan tu vas dir, quan ens pregunten si estem bé, diem només per dir bé, però hi vam donar tota una volta de dir els climes. Clar, com una manera d'expressar que no sigui perquè si no és bé o mal, no? Si jo tingués una vareta màgica, què canviaria en el grup? Jo crec que està tot molt bé, però una cosa sí que el canviaria. Què seria? Cuidar-nos més. I quan algú juga, sí, que li animem a jugar. Me recordo que algunes persones van explicar que a vegades es quedaven soles, no? No excluir. Clar, no excluir. Després, el segon any, vam decidir fer una intervenció més directa amb els educadors de l'escola. Al final tenim per una banda el claustre i per una altra a l'espai de migdia amb els monitors. Aquí tots plegats com a professionals de l'educació vam decidir per fer un canvi de cultura i perquè aquest canvi de cultura de pau en aquest sentit, es quedés, l'important era fer una formació amb ells. Quan l'any que ve ja no estem a l'escola se ja ha fet un canvi. En aquesta formació van ser diferents parts. Hi havia una part, òbviament, de rebre eines per treballar qualsevol conflicte que podíem tenir, però també la primera part, que es va agradar molt, la primera part va ser una part de conèixer el grup en el que treballem, l'equip, de treure aquests problemes o qualsevol tipus de conflicte que pogués haver dins de l'equip. Jo he après coses com tractar millor els companys, les emocions, també fer classes però divertint-te. A mi m'encantau. A mi també m'encantava i m'encantava conèixer-te a ti, Mayra, i a l'Antònia. Jo crec que nosaltres hem reflexionat molt del que podríem tenir millor a classe i deixar les coses enrere que no ens han agradat. I ara, com si ens passa, ja sabem com solucionar-ho.